Els centres d'atenció primària d'Horta, el Carmel, Sant Rafael i Guinardó rebran aquest 2017 una partida extra de més de 400.000 euros en total per potenciar l'atenció primària i comunitària. El més beneficiat dels quatre és el CAP de Sant Rafael, que rebrà 188.000 euros. La mesura s'emmarca en el nou model d'assignació de recursos que el Departament de Salut vol aplicar per combatre les desigualtats en salut de la població. En total es repartiran 12,5 milions d'euros entre els 55 CAPs d'arreu de Catalunya i 24 a Barcelona. Aquests diners permetran als CAPs que treballen en entorns més desfavorits seguir aplicant programes d'atenció comunitària, com ara xerrades de prevenció o activitats físiques per als usuaris amb nou personal. Fins ara, aquestes activitats les feien professionals del CAP en hores de servei, és a dir, en detriment de les hores dedicades a l'atenció als pacients. I amb aquesta injecció econòmica el que ens permetrà és que aquests professionals es puguin dedicar a aquesta atenció comunitària, però tenim un coixí dintre del CAP per posar un substitut o el que calgui falta perquè dintre de l'equip la tasca diària, que és molta, no es vegi afectada.